Balaguer ha finalitzat aquest divendres l'arranjament de l'antiga seu de la Societat de Pescadors. L'actuació ha anat a càrrec d'un total de 26 joves que han fet tasques de neteja i restauració en el marc del projecte Jove. El tècnic de joventut de la Paeria, Francesc Almira, valorava avui molt positivament la tasca feta aquest any i també el nombre de participants que, diu, intentaran anar incrementant cada any, tot i que de manera progressiva. Tant de bo poguéssim agafar més nois i noies, perquè doncs, passem tenim 26 enguany, tant de bo en poguéssim fer més, però sí que és veritat que ens és complicat trobar tasques per a tanta gent al mateix temps. No? O sigui, cada any hem anat ampliant places i ho anirem fent, però de forma progressiva. Les tasques s'han allargat durant dues setmanes en què els joves participants, nois i noies de 12 a 15 anys, han netejat sobretot la part exterior de l'edifici, tot i que també han restaurat i pintat la façana. Un dels participants, Martí Pedra, valora l'experiència de manera molt positiva i divertida. Bueno, l'experiència està molt divertida perquè hem reconstruït i hem netejat una casa que la van deixar abandonada els pescadors i ara ho han tornat han tornat aquí. Llavors, pues, ha sigut molt divertit. En primer lloc vam netejar, després vam tallar unes canyes que estaven a la terrassa, després vam encimentar la casa perquè estava una mica trencada, per dir-ho d'una manera, i després ho vam començar a pintar. Per la seva banda, Paula Morillas diu que s'ha apuntat al Jove per la sortida a PortAventura, però també per fer alguna cosa de profit. Jo me vaig apuntar al Jove perquè, sobretot per PortAventura, però també perquè així també m'ho passava una mica bé i no estava tot el dia a casa i feia algo de profit també. Balaguer ha optat aquest any per adequar, sanejar i restaurar la coneguda com a caseta dels pescadors perquè aquest col·lectiu, juntament amb els caçadors, la puguin utilitzar properament. El programa Jove acabarà el 28 d'agost amb la tradicional sortida a PortAventura per agrair així als i les joves la tasca feta en benefici del seu poble.